L'Electrocat és un gran projecte d'innovació tecnològica dels centres de formació professional, on demostren la seva capacitat d'innovació, la seva capacitat de treballar en equip, la seva capacitat de creativitat, de disseny, d'empenta, vull dir, on demostren que la formació professional té un gran potencial. És un petit circuit de Fórmula 1. Es posen aquí, tenen els seus boxs, arreglen problemes sobre la marxa. Jo ahir vaig veure que al taller del Creve a les 2 de la matinada encara hi havia el llum encès. Per tant, ho viuen i ho pateixen alhora. Jo diria que ha estat l'Electrocat de la solidaritat. Un Electrocat en què tots els equips s'han ajudat uns als altres. A la gent de Montlau, a la gent de Palau-Cid, que han ajudat molt a tots els equips, o a l'equip Creve sobretot. Som-hi doncs, benvinguts, benvingudes, comencem aquest esdeveniment esportiu anomenat Electrocat. A punt per arrencar amb la prova de l'eslàlom. Aquest, doncs, és el segon intent. Com us deien, eren 8 equips inscrits a l'Electrocat 2018. Finalment han estat 7 els participants. Estem veient l'Institut Palau-Cid, el Centre d'Estudis Roca, l'Institut Castellarnau, Montlau Estudis Professionals, l'Escola Tècnica de Girona i el Creve de Santa Perpètua. Sembla ser que finalment el Centre Tècnic Vallès Les Franqueses no participarà en les tandes. Tots els equips ja s'estan preparant per fer aquesta prova. 2 tandes de 20 minuts. 5, 4, 3, 2, 1, endavant! Per primer cop a l'Electrocat veurem els 7 vehicles circulant alhora. Que a partir d'aquest moment ja poden fer la parada obligatòria.
aquesta primera tanda de 20 minuts. Tenim amb nosaltres l'Agustí Payà. Però què en penses de l'Electrocat? Em sembla brutal. El futur que els hi auguro a aquests nois és segurament fantàstic perquè aquí hi ha molta oferta per aquest sector. És l'emoció de l'última tanda de 20 minuts. Equips, preparats, tornem a fer la compta enrere. 5, 4, 3, 2, 1, endavant! Arribem al final de la 5a edició de l'Electrocat. Anem amb el primer premi que entreguem. És el premi al millor projecte Electrocat 2018. Ha recaigut en Montlau Estudis Professionals. Seguim perquè ja sabeu que l'Electrocat 2018 també premia el millor disseny i estètica. Enguany se l'emporta l'Institut Castell-Arnau. Tercer premi, proves dinàmiques Electrocat 2018. En aquest cas l'ha guanyat l'Institut Castell-Arnau. Els segons de l'Electrocat 2018 ha estat el Centre d'Estudis Roca. Primer premi de les proves dinàmiques Electrocat 2018. Institut Palau-Múrcia. La nostra alcaldessa Isabel García fa entrega de la bicicleta elèctrica. Enhorabona! Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Us esperem en la propera edició, de veritat. Gràcies.